Per aquí sortirem si tenim sort. Vinga, Si no, sortirem per l'altra banda o ens trauran els bombers per on sigui. D'un bloc. Hi ha un tio d'un bloc que es diu Bloc de muntanya. JR Alzina Ah, sí, sí. i la té. La cova de les Rondes és una cavitat singular que hem recorregut en travessia, entrant per una boca i sortint per l'altra. Són 500 metres de travessia subterrània, amb un ràpel, passos estrets, grimpades i desgrimpades. Tota una aventura. Segur, Sí? Jo diria que el pas estret que s'encallaven és aquell... Podria ser, podria ser. Perquè aquest, tia, això és ample i collons, tia. Ah, sí, la fletxa esa. Una Sortida, gran, no? una gran fletxa, eh? Esa de sortida, no? Sí. No us desperteu que ens ataquen. Gràcies. Morissecs. Morissecs. Bueno, ja estem a la corda. Ja estem salvats, quasi. Bueno, aquí haurem de repetir els... Què, Manel? És anar a trobar la posició. No, agajar. I sense pressa, si t'angoixa, si te... Hauria de pujar cap amunt. No en tinc clar que passa. Agajar, ja està. Una. Una mica més, pots? Vinga, la corda de pujada. Després de la sala gran. Aquí ja es passa més bé. Sí, agafa't de la comba i així tens una seguretat més gran. Aquí és perfecte. Molt bé. Vinga, damunt. Em passarà les motxilles. Vale? Sort de la comba, eh? Sí, que me l'han fet llarga. I aquí que dius que està agafat ahí, bueno.